30 d'agost. Veiem el Rafel amb una bici molt rara que hem llogat. I aquí hi ha tota la resta dels júniors també, que estan parats. Què, noies? Posem en marxa. Estem cansades que hem pujat. Us veiem com aneu en bici. President Gerard Esteve, també en bici. Segur que mai l'havíeu vist així. Què, Gerard, com és l'experiència en aquestes bicis? Doncs mira, la veritat és que és curiós, això. Què saps quin nom tenen? No. D'acord. Capricen, no? És una Capricen. No ho sé. Fas una demostració de com funciona? Doncs mira, anem estirats i anem inclinant el cos cap a una banda o cap a l'altra i anem a la direcció. Fàcil, no? Sembla? I el freno és com si anessis enrere. Tu mateix. D'acord. Però són bastant còmodes, no s'ha de dir. S'acaba de tirar per aquesta pendent. Veiem els júniors també més atrevits, tirant-se i fent piruetes. A veure si puja Íñigo! Ai, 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 ai! Uau! El Toni sí que ha pujat, eh? Sí. T'agrada, Toni? T'agrada l'experiència amb aquestes bicis? Està bé. Molt bé. Clàudia, com vas? Bé. Sí? Hola, Nai. Hola. Que ya me he vuelto y me rompo el brazo. Què, Uri? Què et sembla, això? Bon invent. Divertit? Sí? Regatista sènior, Yannick Márquez, que també s'ha apuntat a l'aventura. Saluda a la càmera. Hola! I aquí tenim la monitora Naira, fent fotos de l'experiència. Hola, Naira! Realment sembla molt divertit. Jo estic a punt d'agafar la meva bicicleta, de fet, perquè m'estan fent agafar una enveja. Biel Rossinyol a punt de caure. A punt de trencar-se el peu, vols dir? La Mayra se'n tirava a les... No, pots... T'atreveixes, Boi? Que et gravo. Que no, que jo... Jo m'he tirat abans i tothom s'ha tirat. Què passa, Miqui? S'ha tirat? Per un dia que no et gravo menjant. Estic amb el meu cotxe. El teu cotxe? Supercotxe? Amb el Ferrari. Bueno, està bé, no? Sí, sí. Experiència? Pensa molt, per això. Bien, mi molt bé, Momentet, momentet. Va, que grava. Tenim aquí tots els nostres júniors On anem? gaudint d'aquestes bicicletes que hem llogat Por el paseo, no? fa una estoneta. Qui, el president? Anem pel paseo. A veure si puja. Ai, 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 ai. Sí, ha pujat. Què, Rafel? Què et sembla això de les bicis? Molt cansat, la Naira. Molt cansat. Ah, la Naira no arriba i se'n torna enrere. Va, Gerard, va, vinga, va. I el president intentant-ho. Ah, bravo. Som-hi amb aquesta volta turística, pujats amb una bici tots. A la dreta, aquesta Marina que adelanta tothom, eh? Mira, com la regata. Som-hi! Anem tots cap aquí, va. El Rafel porta aquí un 4x4, quasi. Tan comú. Va, ràpid, si no, no la pugem. Perquè veieu que aprofitem els nostres moments d'estona lliure. Veieu que som ciutadans cívics i anem pel carril bici, eh? Això sí, sobretot, perquè no ens atropellin. Aquí la Naira pedalejant.